Perdona. Vols dir que havíem d'anar a una discoteca? No suporto que em comparin amb el Laporta. Sandro, hem guanyat la Lliga. És la teva oportunitat per demostrar que pots ser tan bo com el Laporta celebrant victòries. No ho sé, és que... Bueno, va, sí, va, estic fort. Vaig a demanar una copa. Molt bé. Nasti de plasti. Nasti de plasti? Feia segles que no ho sentia. Hola, bona nit. Una ronda per tothom. Bé! Teniu batuts? El loro! Cava per tothom! ¿Cuántas copas poso? Copes dius? Copes diu? Ampolles, nen, ampolles! Una per cadascú. I a mi ja em pots de posar la segona ronda. Escolta, el de papaya què tal? Està així com més a la paix, no? Ja. Sí, però també veig que és més caret, Bueno, li poseu alcohol? Doncs espera't, no posis res. Espera't un moment. Al·lucina, papinillos! M'he tacat! Escolta, teniu cerebrin? Ara, ens ho estem passant xatxi, Vaja. Ei, ei! I si ballem? Amb el Laporta ho fèiem. No sé. No te l'acabes? No. Hòstia, va, balleu! No em deixeu sol, tios! Ara ja sí que anem a tot i plen, Hòstia, que bé que m'ho passo! Hosto d'Ipanema. Sandro, nosaltres anem passant, Què va, home? Però si ara ve el millor! Anem a un altre lloc! Però si són les 7, està tot tancat. Què va? Estan a punt d'obrir! Un after? No, home, no! A Montserrat, que anem a donar gràcies a la Moreneta! Rosa d'abril...